Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Fa 6 anys, el guionista de Plats Bruts i Porca Misèria, entre d'altres, Albert Plans, va començar a escriure la seva primera novel·la, La segona estrella, de l'editorial Més Llibres. D'intriga, amb elements de thriller, amb elements de ciència-ficció, no? On una noia que pateix amnèsia és perseguida per una organització perquè la volen eliminar, i la volen eliminar perquè resulta que aquesta noia se li desperta un poder i això la fa una persona perillosa. L'autor, que també és professor a la Universitat de Lleida, ha estat acompanyat per la Puri Massa, presentadora de l'acte, el regidor de Cultura Andreu González i un públic amb ganes de conèixer més sobre la Sara, la protagonista del llibre. Entre ser guionista o escriptor, el sabadellenc ha considerat cap. Diguem que quan escrius una novel·la tens l'oportunitat de fer una història pensant pel públic que ja la llegirà directament, no? Com quan escrius un guió, el que penses és una història que no la veurà directament el públic, sinó que passarà per altres mans, dels directors, els actors, els productors, no? Llavors, en aquest sentit, la novel·la té aquest avantatge, no? Que t'adreces directament al lector, no? I tot el que és el treball amb la llengua, doncs és un treball molt interessant. I en canvi, doncs la feina del guionista és una feina que d'alguna manera és part d'un procés, no? Arribarà la segona estrella a convertir-se en una pel·lícula? Doncs no ho sé. Podria ser, és una història que molta gent que se la llegeix diu que és molt visual, no? Que d'alguna manera li recorda moltes vegades a una pel·lícula o una sèrie, no? Una idea que, sens dubte, al seu autor no li desagrada. Sí, i tant, sí, vull dir que al final es tracta d'explicar històries i tant vàlid és un mitjà com l'altre, no? La presentació s'ha dut a terme a la Sala Muixart del Centre Cultural i ha estat organitzat per la Biblioteca de Martorell.